Bueno, estos ludis son, seran. Eh, jo crec que tenim moltes ganes de comboi, tenim moltes ganes de veure'ns. I és una llàstima aquesta situació i hem de treure el millor. Aleshores, crec que tot aquest treball que s'ha fet des de la Domus, amb Maria Teresa, amb els talleristes i també amb els voluntaris de la universitat, que l'any passat presencialment eren uns 80, que havia el Xavi, però enguany som un equip més menudet, clar, i ells estan ahí, són els responsables normalment dels Espatia i s'han encarregat de fer el treball de les activitats virtuals, val? De les activitats online i els jocs que hem preparat a partir de els tallers que ha presentat Teresa. Cada oficina té les seues activitats. I a més, alguna coseta més, val? Que després diré. Perquè això de les xarxes socials jo crec que ara hem de tindre-les molt, molt a l'ull, no? I molt en compte. Hem de... Perquè, bàsicament, és que jo penso que ara és la manera que tenim més immediata de tindre un feedback. Quan els ludis són presencials, nosaltres estem a la plaça, estem als tallers, a la Domus, i rebem els alumnes, es veiem les cares, els retrobem tots allí, no? Assegunt, és com un xute de «Ai, quant de temps estem passat!» I ara això no ho tindrem, però sí que tindrem, sí que sabrem que moltes persones estan entrant a la pàgina web, estan fent cosetes, aleshores sí que jo sí que vos demane, no?, per a que tingueu en compte fer alguna foteta, no de l'alumnat en si, però potser sí d'allò que estan fent, no?, que no isquen les cares, sempre, sempre tenint en compte aquesta llei oficial de protecció de dades que sabem que hem de respectar, no? Però també donar-nos un feedback i saber que esteu ahí, que tot aquest treball s'està aprofitant, que esteu amb la il·lusió d'esludi, tot i que siguin virtuals, no? Perquè tot aquest treball que s'ha fet, nosaltres ho hem fet amb molta il·lusió i també pensem que és per a gaudir-ho amb molta il·lusió. Val? Aleshores, jo el primer que vos vaig a presentar serà... Vaig a presentar-vos algunes activitats, no totes. Per què no totes? Perquè no vull. Vull que sigueu vosaltres, que entreu i les mireu i les fronegeu. Val? Hi ha molt tipus d'activitats. Val? Sobre què van? El primer, val. Les activitats van especialment sobre l'explicació de l'estereàlia amb l'ofiquina. És a dir, si és culina, sobre l'explicació aquesta primera que tenim de l'ofiquina, que vos ha explicat Maria Teresa, i ja ha posat un vídeo d'introducció. Sobre aquesta explicació que se dona, val? Pot anar l'activitat. De vegades se'ns queda un poc curt, així que afegim també la manualitat. De vegades algunes activitats van sobre la manualitat. I també hem posat alguna més sobre material addicional. Per això jo vos recomano que pegueu una miradeta a les activitats abans de posar-les a classe. Val? Mireu, quan dic activitats, a veure què compartics, perquè no ho tinc jo clar. Quan dic activitats... Ai, socorro! Què passa? Veieu la meva pàgina? Sí, la veiem ahí plena d'enllaços, sí. Val, ja ho sé, és que No. en realitat me'ls he obert tots, però mireu, això, per exemple, és una de les activitats de l'oficina de numismàtica, val? De l'oficina numària. És un geniali, és un breakout, que es diu ara, o un escape room, val? En el que tenen una introducció menudeta, tenen un personatge, ells són un personatge, i han de viatjar pel mapa, ¿vale? Nuestro querido Claudio no solo ha viajado en el tiempo, sino también en el espacio de Roma a Madrid. Perquè està basat també en la trama de La Casa de Paper. És la sèrie aquesta, on fan un robatori en un banc,
perquè té a veure amb les monedes, vull dir, tot això. La Casa de Moneda i Timbre, la Domus de Claudio, i aleshores està molt xulo. La veritat és que jo vos recomano que té enllaços a vídeos, no vaig a posar-los, si no farem massa, val? Però és una de les activitats així que tenim per ahir, val? Què tenim més? Kahoot. El Kahoot que hem utilitzat o que últimament és una ferramenta que s'utilitza bé. El Kahoot es pot utilitzar sense... Les activitats que hem fet, quasi totes, se poden utilitzar sense necessitat... No, totes se poden utilitzar sense registrar-se. Vull dir, està compartida de manera pública i, per tant, en alguna activitat et demana un nom per a després fer un rànquing de puntuació, però poden posar el seu nom o qualsevol nom. Val? El Kahoot, jo suposo que hi ha moltes persones que el coneixen perquè és una de les ferramentes així que s'utilitza més a classe per a jugar amb tots. Val? Aquest Tempore Capto, val? Mirant el calendari, el que seria les nocions del calendari. Val? Un altre. Hi ha activitats que són un poquet més senzilles, o sigui, un poquet més complicades, com és un Kahoot, una altra Geniali, val? Per exemple, aquest de Culina per a fer el pa, ser el panadero més innovador de la zona, val? És molt guai. I després també tenim activitats un poquet més senzilles, com poden ser aquesta que havia posat jo, que és un ¿Quién quiere ser millonario? Val? On la dificultat de les preguntes, aquesta és de l'oficina mitològica, val? De mites, on poquet a poquet la dificultat de les preguntes va sent major i així poden jugar des del més facilet fins al més gran. Val? Tenim algunes altres, hi ha moltes plataformes, però mireu, això és el que m'interessa, no sé si es veu bé. Sí. Hi ha moltes plataformes, però el que m'agrada a mi és que aquestes plataformes poden funcionar bé per a jugar bé des d'un projector amb tota l'aula, com també per a que juguen ells amb el seu dispositiu. Això vol dir que un dia podem dir, el proper dia anem a fer alguna activitat així virtual, i llavors hi ha instituts en què els nanos poden dur el mòbil tranquil·lament, però no poden gastar-ho, aleshores poden jugar perquè estan habilitades en totes les plataformes que estan aquestes activitats per a poder utilitzar-se amb el mòbil de manera senzilla, no es fa farragós, val? Per tant, és una manera xula també d'utilitzar-ho, no? Per equips, per parelles, o simplement posant-ho en gran. Vull dir, com vulgueu, se pot utilitzar per a tota la classe o no. Val, mireu, aquesta m'ha agradat molt, la vaig a posar, val? Déus que apareixen al mite de Ceres i Proserpina. I he posat els noms, s'han posat els noms grecs i els noms romans, per a despistar. I es tracta, només vos vaig a posar aquesta perquè només pots colpejar els noms dels déus que apareixen al mite, però compte poden eixir amb el seu nom romà o grec. I aleshores estàs entre estos dos. Si li pegues bé, és un poquet violent, però a mi m'agrada molt perquè... Té so, el que passa és que no el sentim, però té so, a que sí? Té so, és una cançó d'estes de l'oest, i quan li arresta el que no toca... Pues no, pobret. Vos he de dir que és molt... me cachis. És molt... Vaig a llevar-ho. Perquè jo me pique mogolló en este. Que m'agrada molt. Patri, jo te puc preguntar a meitat o esperar al final? No, me pots preguntar ja, mira, vaig a llevar este. Vale. Què t'anava a dir? Totes aquestes activitats tan molones per als xavals, per als alumnes adolescents i tal, les tindran tota aquesta setmana obertes totes o dia a dia associades a un... Com ho farem? Com ho faràs? Aquestes activitats aniran dins de la pàgina web mateixa que Teresa, dins d'una pestanyeta, val? De la que Teresa està parlant. Aleshores, en principi estaran obertes des del principi, però el que mola és que cada dia se facin les que estan marcades per a aquest dia. Vull dir, dilluns hi ha
dos tallers amb les seues dues explicacions, amb els seus vídeos i amb les seues activitats virtuals. Aleshores, estan totes obertes per a facilitar al professorat que puga pegar una miradeta a veure quina li va millor, perquè està clar que totes no se van a fer. Però estaria bé que se feren, vull dir que si no és així no passa res, però el que està pensat és per a que es faça el dilluns, és que toquen el dilluns, que crec que és mitologia i tempore capto, dimarts és que toquen dimarts, dimecres és que toquen dimecres i després estaran en obert, ja per sempre, Val. con tot el material. Estes no estan tematitzades en ceres en concret, sinó són en general. Sí, estan tematitzades en ceres i en el seu mite. El que passa és que, com també tenen cosetes del taller en si, val? Han de veure, tenen a veure amb ceres, però també, per exemple, les de numismàtica tenen alguna coseta que veure amb ceres, però també amb les monedes. Els de Culina, amb el taller de Culina, però també amb ceres, no? Quins aliments es feien, tal com s'ha fet en les oficines. Ok. De totes maneres, com de vegades ens quedava un poquet curt el material, perquè no volem tampoc ser un mogolló de teòrics, sinó que això el que volem és que sigui molt específic la teoria i després sí que tindre més per a jugar, val? Sí que és cert que hem ampliat un poquet. Per això dic que està guai que el profe es pegui una passadeta, una miradeta per les activitats i mira, a veure, això ho hem fet, això no ho hem fet. També és cert que moltes vegades aquestes activitats serveixen com a descobriment, no? Tu te penses que igual, si no saps res, comences a fer l'activitat i dius, ostres, doncs mira, això podem treballar-ho més. Val? És una manera també. Bueno, només volia posar-vos, posar-vos activitats, per exemple, que són molt més modestes, però que serveixen molt i sempre ens han donat molt bon resultat, com pot ser, per exemple, aquestes sobre les víbules, que és exactament el taller que s'ha fet en indumentària. Aleshores has de trobar el parell de... No, són els déus que m'ajuden. El parell de fíbules que hi ha, val? És simplement un memory. I tenim activitats que ja coneguem també en EducaPlay, val? Sobre alimentació i milícia romana relacionat amb les cereàlies, que també ho posa un poquet. Val? Això seria... Vaig a deixar de compartir això. Molt bé. Això seria una picoteta mostra de totes les activitats que tindrem en els diferents tallers. Val? I el que... Vull dir, aquestes activitats van estar en obert, no hi ha cap problema, això ja ho hem dit, però a més, estem preparant una gincana. Val? Una gincana amb Instagram. Per a què? Per a tindre aquest feedback del que vos parlava al principi. És a dir, aquestes activitats, segurament molts de nosaltres, jo inclosa, no les podré fer totes en una setmana, com has estat dient tu. Molt bé, no podem fer tots els tallers en una setmana, estem locos o què? No ens dona la vida. Però sí que puc triar, no? I aquesta setmana fer 2, 3, és que puga, val? Cap problema. És que igual cada dia faig un en algun grup, encara que siguin grups diferents, no passa res, no? Així almenys una de les maneres de tindre un feedback i treballar un poquet amb l'Udere Discre i els profes durant aquesta setmana seria plantejar una gincana, que és el que hem plantejat des de el sector juegos virtuals. I aleshores, cada dia, mitjançant la plataforma Instagram, val? I també posarem el hashtag en la pàgina web de culturaclàssica.net, que és la de l'Uderet Discre, cada dia el que farem serà llançar 2 proves molt menudetes, quasi preguntes, pregunta o prova, una cosa que no se necessite material, que simplement siga una prova senzilleta, saps? Una cosa menudeta. Però una xispa per a que això, com si fos, vos llancem una pilota i volem arreplegar-la. Aleshores,
tot el professorat que vulgui participar podrà participar, serà en obert, val? I simplement haurà de respondre a aquest repte. Nosaltres plantejarem 2 al dia perquè són 2 els tallers que s'obren, les oficines i que s'obrin al dia. Val? Tindran relació amb les oficines, però seran cosetes molt menudetes, que no, igual no durà més de, no sé, vull dir que no serà una gran cosa, ni una activitat, ni un taller, no serà una cosa gran, sinó que hem pensat cosetes que foren menudetes per a poder fer-les en un momentet i retornar-les, pujar-les a Instagram amb el hashtag que ja direm quin, no? Gincana, Ludi 2021, Ludi virtuals, i aleshores participar en aquest mare magnum de hashtags que anem a anar creant allí, la bomba. I finalment, després de la setmana, si cada pot ser per centres, pot ser per... Nosaltres ho mirarem pels comptes, val? Per tant, és important que totes les participacions siguin d'un compte d'Instagram, o almenys tinguen clar que és del mateix centre. Val? Si aquesta persona, aquest centre, aquest compte ha participat cada dia en una de les proves, en una de les provetes de la gincana, l'últim dia farem un sorteig entre tots els que han participat i sortejarem un jamón. No sabem encara. Alguna cosa. Un sopar amb Xavi Villaplana. Sí, per favor. Clar que sí. Ei, que xulo, qui ha fet totes aquestes coses? Alma, que diu des d'allí, ja, qui ho ha fet? Tu, els universitaris, qui? Clar, Alma, que és part de la coordinació dels Ludi des de fa ja algun anyet, i ara en el Ludi virtual també. Alma, pots saludar. Ara l'has assustat, pobra. Espera, que l'ha pillat. Mira, diu hola. Vale. Sabeu que els profes que tenim ja una edat com jo, que ja tenim ahí les canes, funcionem un poc ahí, en pla, el vídeo, la teoria, la xerrada, els tallers, i els xavals, tot això que ha dit Patri, que per a nosaltres, per a alguns de nosaltres, és un galimaties del hashtag, del no sé què, però com m'entere, una coseta breu, és el que fan ells en una normalitat com si me menjara jo una rosquilleta, no? És el TikTok de les xarxes socials d'ara, i ells, vull dir-te, tenim la gràcia en estos ludis virtuals de no només que és un material, com hem dit tota la vesprada, a llarg termini, sinó també la coseta de ui, i ara que estic en classe, com puc participar? Mira, han fet això, i tenim com obrir el teló d'este dia de la setmana dels Ludi per a donar-li una immediatesa, una instantanitat, que és un poc també el que la xavaleria està vivint dia a dia, no? Sí, y tot això ho ha fet l'equip de voluntaris de Ludi. Si creías que este año no iba a haber Ludi Saguntini, estás muy equivocado, porque hemos preparado un montón de actividades para ti, ya que este año celebramos los Ludi Cerealia. Entonces tenemos un montón de actividades listas para que las disfrutes, así que ya sabes, lo único que tienes que hacer es conectarte y jugar con nuestras maravillosas actividades. ¡Te esperamos! Ja has escoltat moltes raons per a vindre als Ludi Saguntini 2021 i encara te'n podríem donar més. Olorar, tocar, sentir els clàssics. I també donar suport als Ludi Saguntini de sempre, que enguany no estaran a la plaça, estaran a la teua aula. Connecta't als Ludi Saguntini virtuals.